partit Opció Nacionalista Valenciana es considera l'única força capaç de defendre a Madrid els interessos dels valencians. Reivindiquen el reconeixement de la comunitat com a nacionalitat històrica i demanen elevar les competències del govern autonòmic. Segons diuen, són el vot més útil per als valencians. El casino d'Almàssera ha servit de seu per a celebrar l'acte central d'Opció Nacionalista Valenciana, un sopar míting on també han fet homenatge a l'exalcalde de la localitat, Enric Ramon. La formació es presenta com l'única opció valencianista i capaç de potenciar la identitat valenciana. Entre els morts del valencianisme hi haurà sempre una llengua viva per a dir que el valencianisme no es rendix. I això som nosaltres, els que no mos hem rendit. És que continuem pensant que n'hi ha futur per a una opció política valenciana, valencianista, que estiga disposta a sacrificar-se. Segons Joí, són la veu que clama al desert del bipartidisme. Consideren que cal un partit com ells per tal d'aconseguir més competències per a la comunitat. El que van a triar de veres és a qui va a manejar aquesta exprimidora que nosaltres denunciem. Va a triar a qui va tindre el poder d'apretar més al nostre poble.